Bon ambient el que es viu al Terrassa Futbol Club. La victòria contra el Figueres, amb remuntada inclosa, ha estat una gran injecció de moral de cara a visitar diumenge el Cerdanyola. L'objectiu ara és guanyar també fora, ja que els 3 punts al municipal Les Fontetes podrien catapultar els de Xevi Molís a la zona de playoff d'ascens, ara mateix a un punt. Tot i que el Cerdanyola ve d'encaixar un 4-0 contra l'Europa, plantilla i cos tècnic no preveuen un partit gens fàcil. Ser efectius de cara a porteria serà clau. Jo crec que estem generant moltes ocasions, tenim el control del partit quasi total, el que passa que si falta finalitzar, perquè hi ha molts partits que haurien d'haver anat 2-3-0 al descans i te'n vas 0-0 i sofrint. Sí, al final guanyes els 3 partits d'aquí de casa, però fora camp només hem fet 2 punts, si no és malament, i clar, volem guanyar la primera victòria fora casa i acostar-se ja a la zona alta. Sí, un partit serà molt complicat, que haurem d'anar allà i competir molt bé, perquè si no ens passarem per sobre. Al final nosaltres sabem que s'ha de competir a tots els camps, sobretot a fora s'ha de competir molt bé, i el Cerdanyola ens exigirà una competició molt, molt dura. Però bueno, hem d'estar tranquils, l'equip hem d'intentar donar aquest pas endavant a fora de casa, sobretot amb resultats, i aquesta victòria que vam tenir l'altre dia, de que vas perdent, de que acabes remuntant, crec que és important també, perquè al final és bo remuntar partits, que és complicat sempre, i bueno, donar una mica de tranquil·litat, sobretot estar a prop dels de dalt. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa manté les baixes d'Albert López i Domi. L'infermeria, però, s'incrementa amb Gerard Morell, que aquesta setmana s'ha lesionat a l'espatlla. Joel Canyaveres, en canvi, podria entrar en la convocatòria. Xavier Niño Jiménez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 6 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.